fins ara, i, atenció aquí, veiem una altra estructura de 3, però em sembla que no li posaran el pilar. No, jo crec que han decidit d'alguna manera treure el peu de l'accelerador, els castellers de Vilafranca, opten ara pel 3 de 9 en folre, li treuen el pilar i veurem si tota l'alineació del pilar ha quedat bé, no hi ha ningú tocat, perquè un dels reptes d'aquesta diada també era el pilar de 8 en folre i manilles. Veurem si després de la caiguda del 3 amb l'agulla tothom està correcte. Doncs baixem a peu de plaça una altra vegada, a veure amb en Toni Coma si està tothom bé i com estan les coses a peu de plaça. Toni, endavant. Com ens comentava el Carles Mata fa uns moments, els castellers de Vilafranca, que ara ja han recomposat files, opten en aquesta tercera ronda pel 3 de 9 en folre. En aquest cas de repetició d'aquest 3 de 9 en folre i l'agulla que no han pogut completar, li trauran l'agulla i faran el 3 de 9 en folre a l'espera del que ha de ser la cirereta. No han descartat que puguin tirar el pilar de 8 en folre i manilles en la ronda de pilars, a l'espera de com estan els components del pilar, que ara mateix sembla que es recuperen d'algun cop. És l'ambient que s'està vivint al costat mateix del rotllo, de la pinya, dels castellers, de la zona dels castellers de Vilafranca, que veiem ja com tanquen aquesta pinya del 3 de 9 en folre, un castell que aquesta temporada també han completat amb molta solvència, 6 de 6. 6 de 6 i pensant sempre en enlairar-lo un pis. El castell de 10, el 3 de 10 en folre i manilles, sempre és un repte pels castellers de Vilafranca i, per tant, s'ha de donar rodatge a aquesta estructura de 3, sigui amb el pilar o sigui sense, en aquest cas sense el pilar, i m'encanta, aquesta imatge és magnífica, aquesta imatge de la pinya dels castellers de Vilafranca, amb aquestes fileres perfectes d'homes i dones per les quals els segons del castell arriben a la seva posició, s'agafen ja de braços, i ara arriba aquell moment de xerrar una mica, de mirar-se a les cares, de veure si realment el castell està ben alineat, si a baix tothom està col·locat en la seva posició i, per tant, si es pot aixecar el dit polze i se li pot dir al Pere Almirall, al cap de colla, Pere, que estem bé i que, per tant, pots fer pujar a tot el folre. Aquest és un exercici que repeteixen molt els castellers de Vilafranca. Sempre veus que un dels segons aixeca el dit polze per donar l'ok i per dir endavant, les coses estan bé, ja veureu, a veure si ara també repeteixen aquest mecanisme, perquè ara estaven parlant amb els baixos del castell, estan acabant de reconduir alguna cosa, estan acabant de parar-ho. Fixa't que algú indicava, aquest segon de l'esquerra indica, aquí, molta a la dreta, apreta cap aquí, acaba't de col·locar, perquè també et diré una cosa, quan puja el folre ja no hi ha volta enrere, és a dir, llavors sí que no pots fer rectificacions, perquè a la que tens uns peus a sobre, doncs difícilment podràs anar a la dreta o podràs anar a l'esquerra. Per tant, és el moment en què hi ha els segons col·locats, el moment en què s'ha de rectificar, el moment en què s'han de corregir aquestes posicions, i ara ja sí hi ha el nucli dur del folre d'aquest castell. És un d'aquells moments que són molt estètics de veure, perquè moltes vegades et preguntes com es fa això i com ho munten? Doncs mira, amb aquestes imatges que podeu veure es veu perfectament com es munta el castell. Sé que molts dels que esteu veient aquesta diada castellera sabeu perfectament com es munta això, perquè fins i tot feu castells com aquest, però per a aquesta gent que no coneix tant el món casteller, és bonic veure que això no s'improvisa, que això té molta feina al darrere. No, jo crec que als castellers també els agrada, que recordar que aquí al darrere hi ha una feina i que tot plegat és molt complicat. Per tant, no està de més posar en valor la feina de la gent de la pinya, la gent del folre i de tot plegat. A punt tenim ja el castell dels castellers de Vilafranca, serà el seu castell d'aquesta quarta ronda, després de descarregar el 2 de 9 en folre i manilles, de descarregar també el 4 de 9 en folre i de fer un intent de 3 de 9 en folre i agulla, o 3 de 9 en folre i pilar. És el 3 de 9 en folre el castell que es plantegen ara mateix en aquesta diada de les Santes de Mataró. L'any passat, recordeu, 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 9 de 8, pilar de 8 en folre i manilles, són els castells que van fer la colla d'en Josep Almirall, del Pere Almirall, perdoneu, del Pere Almirall, que des de la pinya mateix estava donant les instruccions per tirar endavant el castell. Sonen gralles, 15 col·locats del 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca, i comencen a pujar els sisens ja, i al pont de dalt que també s'espera les ordres del cap de colla, els castellers de Vilafranca que volen descarregar aquest castell que aquesta temporada han provat 6 vegades i han descarregat 6 vegades. És que dels castells grossos, dels castells imponents, dels importants,
només una caiguda, la que hem vist fa una estoneta del 3 de 9 en folre i agulla, o 3 de 9 en folre i pilar. 600 col·locats del 3 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca. Dosos que arriben ja a l'alçada de 600 i els més petitons que també han arrencat el seu camí per carregar aquest castell. Un castell que Sant Fèlix somien posar-li un pis més i convertir-lo en el 3 de 10 en folre i manilles. Dosos col·locats, ja els tenim aquí, dels Castellers de Vilafranca, les darreres passes de la Cotxadora i de l'Enxaneta. El tenen perfecte, el tenen clavat, no tindran cap problema. El Cotxador ja col·locat, els Castellers de Vilafranca ja tenen a tocar el 3 de 9 en folre, les darreres passes, sí! Carregat el 3 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca. I el tenen paradíssim, els Castellers de Vilafranca, en un castell en el qual hi tenen molta confiança, l'han rodat aquesta temporada, surten ja els més menudets, veiem el petitíssim aixecador dels Castellers de Vilafranca, com ja és pràcticament a tocar del folre, ho fan amb molta calma, amb molta delicadesa, els integrants del pis de dosos, i ara ja sí, sortiran les sisenes del castell, la plaça que aplaudeix perquè saben que els Castellers de Vilafranca, després d'intentar el 3 de 9 en folre i l'agulla, descarreguen aquest 3 de 9 en folre i sumen també, com ho han fet els Minyons de Terrassa, 3 castells de 9 pisos. Torre de 9, 4 de 9 en folre i ara aquest magnífic 3 de 9 folrat. I atenció, perquè encara poden donar més. Els Castellers de Vilafranca encara ens poden obsequiar amb el pilar de 8 en folre i manilles. Els Castellers de Vilafranca, que han executat una altra vegada aquest 3 de 9 en folre, el setè ja que descarreguen aquesta temporada, que tenia un lleuger tremolí a la descarregada, però vaja, és un tremolí que a ells no els hi genera cap tipus de problema ni de dificultat. I a més segurament tampoc era l'alineació titular, perquè després de la caiguda del 3 amb l'agulla, en què a més el castell ha caigut quan era tothom dalt, hi havia tot el 3 muntat, hi havia el pilar muntat, per tant segur que la caiguda ha deixat algun casteller tocat i per tant s'han vist obligats a recompondre totes les peces i a recomposar aquest castell que tot i així hem vist descarregar amb moltíssima facilitat. Doncs, com deia la Raquel, així tanquen els Castellers de Vilafranca la participació pel que fa a les 3 rondes de castells, amb el 2 de 9 en folre, amb el 4 de 9 en folre i amb el 3 de 9 en folre. Falta el pilar, esperem que sigui el pilar de 8 en folre i manilles el que serveixi per tancar la seva diada, igual que els Minyons de Terrassa, que ara fa estona que no participen de la diada de les Santes de Mataró, perquè, clar, ells han completat a la primera els seus castells, 2 de 9 en folre i manilles, 4 de 9 en folre i 3 de 9 en folre, i han vist com tant Castellers de Vilafranca com Capgrossos de Mataró anaven completant també els castells que els hi falten. Tornem a peu de plaça, busquem més protagonistes, busquem entrevistes a peu de plaça. Amb l'Ignasi Pérez, el xaio dels Castellers de Vilafranca. Xaio, abans de parlar d'aquest 3 de 9 folre, Déu-n'hi-do, tancar la ronda regular amb 3 castells de 9, suposo que satisfets, però encara us queda aquest regustet que no heu pogut aconseguir amb el 3 amb l'agulla, no? Sí, està clar que no és l'actuació que volíem fer aquí, no? Satisfets perquè, a veure, el 3 amb agulla és un castellàs, és el cop que l'hem intentat més aviat i, bueno, no ha anat gens bé, no? No sé si els nervis, ha bellugat molt, és un castell molt difícil i volíem fer un passet més i, bueno, no ha pogut ser, no sé, ara a veure si podem fer alguna coseta més. Creus que el fet d'haver-lo fet per primer cop aquesta temporada, això ha afegit un pèl més de nervis al castell o no hi té res a veure? A veure, el primer cop que tires un castell i per nosaltres aquest any estem apretant una miqueta més, però per nosaltres encara és molt aviat tot. Fins a Sant Fèlix no estem al 100%. I és un castell d'una dificultat molt gran, no sé si per dalt... És que no l'he vist jo, però segurament hi ha hagut més nervis del compte. Escolta, Mare Pilar, quin pla creus que podem veure avui dels Castellers de Vilafranca? A veure, la idea era fer el pilar de 8, això sí que ho tenim molt assajat, que pas que ara falta veure també, aviam, amb el 3 amb agulla si ha rebut, em sembla que la Núria s'ha fet una miqueta de mal i a veure si podem fer-lo. Molt bé, Xaio, en tot cas queda molta temporada i segur que tornarem a veure aquest 3 de 9 amb l'agulla, imaginem, no?, dels Castellers de Vilafranca. Sí, home, segur. Bueno, també fa una mica d'ambientillo, no? Això ningú vol caure, però aquests castells tan grans no te'ls regalen, vull dir, jo crec que no passa res, vull dir. Si no es fa mal la gent, s'ha d'anar endavant i serveixi per un altre dia.
Molt bé, doncs et deixem que vagis a reunir-te amb els pilaners, a veure quin pilar ens regaleu avui també a les Santes. Sort i molts ànims, Xaio. Moltes gràcies a vosaltres. Ens agrada la manera com l'Ignasi Pérez, el Xaio, s'ho pren i com el punt de sentit de l'humor que crec que sempre val la pena, perquè al final són castells i els castells a vegades cauen i, com ell deia, és posar en valor la dificultat d'aquests castellassos que normalment són molt complicats i ara veiem repetit aquest castell. No és fàcil, no et regalen res, ell deia, i evidentment avui s'ha demostrat que ni tampoc els castellers de Vilafranca ningú els regala res. Això és important, és veritat, posar en valor tot el que estem veient, ja no només a la Diada de les Santes de Mataró 2015, sinó en totes les diades castelleres, a les diferents places castelleres del món casteller, perquè veiem les colles que s'estan superant contínuament i és important dir, compte que això és més que complicat. Aquí veiem com coronen els castellers de Vilafranca el 3 de 9 en folre, el seu castell que serveix per tancar la ronda de castells. Ara vindrà la ronda de pilars. I aquesta imatge que sempre diem, des de baix, fixeu-vos com no hi ha sensació de tremolí, que no pateix aquest castell. És que canvia tant un castell quan el veus de prop o quan el veus de més lluny, i realment nosaltres que tenim la sort de tenir totes aquestes imatges, que